Per resoldre aquest sistema d'equacions el que farem serà aïllar la primera x. Així doncs ens quedarà que la x és igual a 1 menys i més z i tot això entre 2. Ara tot el que hem aïllat ho col·locarem allà on hi ha la x tant de la segona equació com de la tercera. Per tant em queda que 1 menys i més z entre 2 més 2i més 3z és igual a 14. Si substitueixo ara la x a la tercera equació, em queda que 3 per 1 menys i més z entre 2, tanquem parèntesi, més i entre 2 més z és igual a 7. Ara ja tenim dues equacions amb només dues incògnites. El que ens tocarà fer ara serà ordenar aquestes equacions per poder-les resoldre de la forma que ja coneixem. La primera equació ens quedarà 1 menys i més z més 4i més 6z igual a 28. Això és perquè hem tret el denominador, que és 2, i hem multiplicat la resta de números per poder treure el denominador de baix. L'equació de baix ens quedarà 3 menys 3i més 3z més i més 2z igual a 14. Això també ho hem fet de la mateixa manera. Hem eliminat els denominadors de baix i hem multiplicat la resta d'elements de l'equació per 2. Si ordenem l'equació de dalt ens queda que 3i més 7z és igual a 27 i reordenant la segona equació menys 2i més 5z és igual a 11. Podem resoldre aquest sistema de moltes maneres. Nosaltres utilitzarem la reducció. Multiplicarem l'equació de dalt per 2, de tal manera que ens quedarà 6i més 14z és igual a 54 i per tant multiplicarem l'equació de baix per 3 per obtenir menys 6i més 15z igual a 33. Si sumem aquestes dues equacions, 6i menys 6i marxen i per tant ens dona 0. 14 més 15 em dona 29z i finalment 54 més 33 que ens dona 87. Aïllant la z obtenim que 87 entre 29 fan 3. Per tant, ja tenim la primera incògnita solucionada. Z és igual a 3. Agafant qualsevol de les dues equacions que teníem abans, per exemple, la de 3i més 7z és igual a 27, substituïm aquest valor de la z, 3, en l'equació i podem trobar la i. Així, 3i és igual a 27 menys 21 i la i serà igual a 6 entre 3, que és 2. I ja hem trobat la segona incògnita, i és igual a 2. Si anem a l'equació del principi, aquella on havíem aïllat la x, agafem els valors de la i i la z que acabem de trobar i veiem que la x és igual a 1 menys 2 més 3 entre 2. I això ens dona que la x és igual a 1. Per tant, les nostres dues incògnites són x igual a 1, i igual a 2 i z igual a 3.